Hola, em dic Jaume i m'he estat llegint el llibre de Harry Potter i la Càmera Secreta, que el vaig començar a l'estiu i el vaig deixar, estava per la meitat, i ara em van venir ganes de tornar-lo a llegir, tenia el punt de llibre marcat a la meitat, i ja, finalment l'he acabat. És una novel·la escrita per J.K. Rowling, que és una autora que ha fet tots els llibres de Harry Potter. I aquest és el segon llibre. El primer és La Pedra Filosofal. Tracta sobre que Harry Potter està passant les vacances a casa dels seus tios perquè els seus pares estan morts i viu allà amb els seus tios, que són molt cruels, són molt males persones. I ell té moltes ganes d'anar a Hogwarts, que és l'escola de màgia, perquè allà a casa dels seus tios ha estat tot l'estiu sense parlar amb els seus amics, sense poder parlar ni amb cartes amb ells, i no... té moltes ganes de veure, que els seus dos millors amics són en Ron i l'Hermione, que també són dos mags, com ell. I un dia està castigat a casa, està castigat a la habitació i se li apareix un elf i li diu que no pot anar a Hogwarts, que estan passant coses molt dolentes i que no hi vagi. I en Harry no li fa cas i encara té més ganes d'anar-hi, no? I un dia, el mateix dia de l'elf, que se li apareix l'elf, el seu tio té uns invitats a casa. I com que aquest elf també és mag, fa que li caigui un pastís a sobre el cap d'una invitada. I es pensa que és en Harry el que li ha tirat. I el castiguen a la seva habitació amb barrots a les finestres. I un dia el dia següent, Ron, que és el seu millor amic, se li apareix va al poble on està ell, a casa dels seus tios, amb un cotxe volador que és del seu pare, i el va buscar per anar a Hogwarts. I va anar a Hogwarts, no? Que seria aquesta la típica imatge, no? Que estan en el cotxe volador. I arriben allà i, arriben a Hogwarts, no? Estan allà uns dies i ja senten rumors de que allà hi passen coses rares, no? Rumors d'alumnes i professors de que allà hi estan passant coses molt rares. I un dia Harry surt de classe ell sol, està a un passadís, no? Anant cap a classe o sortint de classe, i es troba el gat, un gat que sempre ha estat allà a l'escola present, no? Mort. I com que és l'única persona que està allà, arriben els professors i els alumnes i el veuen i es pensen que ha estat ell el que ha matat aquest gat, no? El gat és el gat del porter, és el porter, la persona que fa encàrrecs. I es veu que no, que és que algú, o en Harry, no se sap, algú li ha tirat un encanteri perquè es quedi immòbil. I els professors diuen que no pot ser en Harry perquè aquell encanteri no l'han ensenyat a classe, no? Diuen. I ell sent veus i que el van guiant pels passadissos fins que arriba a un altre lloc del crim, un altre crim, i els professors el tornen a veure i les sospites augmenten sobre ell. I, fins aquí us ho explico, perquè no us vull explicar més coses, us he explicat prou. I aquest llibre, la veritat, és molt gruixut i les lletres són molt petites. Són molt petites i és llarguíssim de llegir. Té 332 planes, és molt, això és molt. I per una persona com jo que no llegeixo gaire és encara més. El vocabulari, la veritat és bastant fàcil perquè crec que és com una adaptació. És una adaptació. I el vocabulari és bastant més senzill. El recomano, sí, per les persones que li agradin les novel·les, sobretot si són de fantasia, com aquest. El recomano molt. I ja està. Fins aquí la meva presentació.